Vale, pues la idea és fer una mica de directe per passar el rato, bàsicament, i per poder ensenyar-vos les cançons del disc nou, que de fet només hem pogut fer un concert, que va ser a Barcelona, i ara que l'havíem de fer doncs, a Vic, bueno, doncs ja va començar tot aquest tinglado. Hola, què tal? I ha quedat tot cancel·lat i no sé pas si podrem tornar a tocar fins després de l'estiu o no sé. Ja es anirà veient perquè com que cada dia canvien les coses. Llavors, per fer-ho més o menys guai, bàsicament faré poemes i al final faré alguna cançó també, però és que les cançons sempre se senten molt malament i no sé, crec que serà més ben parit si faig alguns poemes i ja està. Es va connectant tothom, que bé, molt bé. Vale, doncs si us sembla començo amb algun poema. Mentrestant, si voleu fer alguna pregunta, sobretot si són respecte al disc o a la música això, pues de puta mare. Eh, Vaig veient a tothom. Va, començaré amb un poema que es diu Només ets un trosset de tu. Estàs fent tot de coses i no ho saps. Ara mateix et creixen els cabells i les ungles, i potser algun pèl de la barba se't torna blanc. I tens una cançó posada al cap i no la pots deixar de cantar. Tot va sol, tot sense el teu consentiment. Tot tu et mous sense que ho sàpigues. Els teus pulmons s'inflen sols i el teu cor batega sol. I de cop et poses a suar o estossegues sense haver-ho decidit. I tu no tries quan t'enamores ni quan t'avorreixes, ni el que et fa riure o t'entristeix. Ni tan sols tries el que se t'acudeix. Pots triar per quin camí passes, però, i per quin no. Hola, què tal? Veig que es va connectant gent. Doncs res, això era aquest poema que es diu Només ets un trosset de tu i que, bueno, doncs és per dir que la majoria de coses van i les fem anar inclús nosaltres sense saber que ho fem anar, no? Um, no sé, és molt estrany això, no havia fet mai res així. Estic nerviós i tot, tio. És com... Bueno, us vaig veient aquí a la pantalla, però és molt raro. És com estic aquí a casa fent això tot sol. Bueno, va, ho aniré combinant. Faré un altre poema que es diu Els amors que et queden a dintre. Li vaig escriure aquell poema i no em va dir res. Llavors van passar molts vagons de tren durant mesos, un soroll brutal. A vegades hi ha amors que et queden a dintre, que van voltant sols com un gos. Pensaments que donen voltes durant temps i temps. A vegades et pot quedar una mica d'amor a dintre, que vas escombrant d'un racó cap a l'altre. Petites tristeses conegudes, mortes de fa temps, que et fan de casa. Moltes gràcies. Doncs continuo amb un poema que es diu Un segon de llum. Algú ha de perdonar tots els meus pecats, totes les meves febleses i tots els meus fracassos. I ha de perdonar el món per tota la injustícia, per tota la il·lusió llançada al buit i tot el dolor que corca els cossos. Llavors, encara que sigui només per un cop, ho ha de posar tot en ordre. Per una vegada tot s'ha de posar en ordre i fer que el pit de tots els éssers vius s'il·lumini, encara que sigui només un segon, i després tornin els pecats, la injustícia i el dolor. Un segon de llum al pit de tothom. Hola, què tal? Us aneu connectant, Molt bé, moltes gràcies per dedicar una estoneta a escoltar això. Bueno, vaig fent poemes i la majoria intento que siguin més o menys nous, perquè
perquè em fan més gràcia, bàsicament. És que els altres ja els he fet molt. En faré algun que potser no l'heu escoltat encara, n'hi ha algun que no he publicat. Per aquí em pregunten si m'inspira el confinament. Pues, bueno, vaig escrivint coses, la veritat, però no sé, una mica desordenat. Tinc com idees així a mitges, però no sé, al principi em portava molt bé i ara ja portava uns quants dies que estava com més ratllat amb tot plegat. No sé si us ha passat, com més avorrit de ja no saber què fer. Però, bueno, mira, això d'ara ja m'està distraient bastant. Doncs això que us deia, ara faré un poema nou que no l'havia publicat encara. I bueno, és divertit també ensenyar-vos coses noves, aviam si us agrada. És un poema que es titula Quan res funciona. Diu així: quan res funciona, em queda escriure un poema. Sempre ha set així. Escric un poema, m'enfilo amunt i deixeu d'existir. I parlo amb en Leonard Cohen i meditem i fem el cafè junts. I us crido que estava molt trist i ningú se n'adonava, i que hi ha massa decepció on sou. Quan res funciona, faig tot això i me'n vaig a un lloc on res és tan obtús i impossible com aquí, on les coses no es fan tan impossibles i tothom estima més. Doncs és aquest poema que es titula Quan res funciona, que no l'havia fet mai encara. Va, faré alguns poemes més i després aniré a fer ja alguna cançó. No sé quant rato portem, no sé si m'estic fent molt pesat amb això. Aquest potser l'heu vist algun cop, ja havia gravat algun vídeo fent aquest poema. És un poema que es titula Ser interessant. Diu així: ser interessant com un rinoceront. Tenir presència com un puto rinoceront. Atrapar-te l'atenció, mantenir-te atent, com uns ulls de rinoceront mirant-te. Entre un arbre i els seus ulls. Caqui. Entre els ulls i l'arbre. No entens això del caqui, penses. Estàs inquiet. Però recordaràs la merda aquesta del caqui perquè tinc atrapada la teva atenció com un rinoceront amb la seva banya immensa a la punta del nas. Calcetes, una banya molt grossa i uns ulls mirant-te. Et dic la merda aquesta, calcetes. M'ho puc permetre. Et tinc quiet i atrapat i acabaràs d'escoltar això fins que digui beixamel. Perquè tinc la teva atenció i sé perfectament què t'interessa. Ser interessant, mira. Què més puc fer? Va, un poema més romàntic. Vaig combinant poemes, doncs, de diferents estils, no sé. No sé si tinc una línia gaire fixa d'escriure. Aquest és més romàntic, més d'amor i seriós. Un poema que es diu Urgent. Hi ha coses urgents, com ara dir-te que t'estimo. Mirar-te als ulls abans de morir o tocar-te la galta amb els dits. És urgent venir-te a veure abans que cap guerra ens separi, aturar una mica l'univers i pensar que fa segles que et conec. Perquè fa segles, n'estic segur. En alguna vida d'abans ja havíem fet l'amor i havíem vist junts postes de sol antigues que s'estenien vermelles cel enllà, com amor escampat per l'aire. Doncs, bueno, aquest poema. I amb aquest poema sempre hi solo fer, més o menys junt, un altre poema perquè, bueno, us vaig escriure per la mateixa persona i són més o menys del mateix moment. I aquest segon poema és un que es titula El bosc i diu així, i amb aquest jo crec que ja, bueno, no sé, potser en faré algun més, però ja ho aniré deixant, això.
El bosc diu així: de casa meu a casa teu només hi ha bosc, i cada cop que el travesso et travesso a tu, et passo per dins, et penso tot el camí. I tu tens els ulls com llum que esclata i la boca de raïm, i et fas onada quan te'n vas i tot d'ocells et van seguint. Doncs aquest era el bosc. I tinc un últim poema aquí. Aquest és més nou i de fet, és un record de fa molt temps. M'ha semblat que abans es connectava amb Montero, no sé si encara està connectat, però és d'un dia que vam sortir de festa. Hòstia, és que ara després del que acabo de fer aquest és una cosa molt rara. On podem llegir els teus poemes? Doncs, en general, hi ha uns quants llibres que si els voleu comprar a la botiga de la meva web els podeu comprar. I al mateix blog de la meva web, allà hi vaig penjant molts poemes. La majoria és un blog que fa molt temps que vaig fent, ja fa anys, i trobareu... Tots aquests poemes els trobareu allà, excepte algun de més nou que he fet. I si no, els poemes aquests els solo fer amb l'espectacle que fem amb en Godai Garcia, que es titula Els homes que parlen sols, i allà doncs anem combinant textos meus, textos seus i alguna cançó també. Va, per acabar això dels poemes, en faré un que es titula El missatge. No sé si tots els que esteu aquí coneixeu el Pàster. La majoria segurament coneixeu el Pàster, és una sala de festes i de concerts que hi havia hagut a Vic, ara ja fa uns anys que està tancada. I això va passar allà. Diu així: no recordo exactament els anys que fa, sé que estàvem a Pàster, a la terrassa de fora. La gent estava apretadíssima. Ell va arribar i va fer el primer crit. Anava molt més pet que la resta. Jo anava amb en Montero. Recordo que hi vam creuar 4 paraules i el vam veure molt desfassat, però ell no tenia temps per nosaltres. Amb prou feines ens escoltava. Es va girar i mig enfilat entre la gent va començar a cridar: «Fulleu! Fulleu!» La gent, sorpresa, el va començar a clamar. Ell no parava, cridava a ple pulmó: «Fulleu! Fulleu!» Les cares de la gent es van il·luminar. Tots sabíem que aquell era el missatge. Tothom hi estava d'acord. La gent cridava, reia, era feliç. Tothom compartia aquella il·lusió. No va aguantar gaire més. Va caure rendit sobre l'espatlla d'un seu amic. Però sempre més recordaré aquell moment. Aquell missatge sincer i ple de veritat. Doncs el missatge d'un anònim una nit de Pàster, a la terrassa de Pàster. I ara ja, per anar acabant, doncs, si us sembla, faré alguna cançó. Us està bé? Va. Tinc la sageta aquí. Una cançó del disc nou d'Ens enfilarem en l'aire, que es titula Ocells blancs. Ens trobarem lluny d'aquí, ens trobarem lluny d'aquí. Tot aquest món estrany no importa gens. Tu tens els ulls com un riu, els ulls com un riu. Ei, llum daurada, sempre fa molt més bo quan ets a prop. Sempre fa molt més bo quan ets a prop. La teva ànima dins. Ei, no pateixis, sempre t'estima
ocells blancs, tot el que em fan sentir és sagrat. Les teves mans són ocells blancs, tot el que em fan sentir és sagrat. Quan t'entro a dins, brilla tot. Quan t'entro a dins, fas que s'allunyi el món, no em cal entendre res. Tu fas que s'allunyi el món, no em cal entendre res. Doncs Ocells Blancs. Que raro anar cantant i anar llegint i anar veient coses a la pantalla. Hosti, molt guai, molt bé, molt bé. Doncs faré un parell de cançons més, si us sembla, i ja ho deixaré aquí. Moltes gràcies, Vital Engaldric. Va, continuo amb una cançó una miqueta més antiga que es titula L'arbre ple de flors. Fa aixins. Tens un niu d'ocells a dins, canten els matins, diuen que tens el cor dolç, que no et marxi mai la bona intenció, perquè fas el món millor. Somriure generós, ets un arbre ple de flors, t'entra llum per dins, un desfàs el cos. Dins l'aire quan les mans se't fan coloms, se m'emporten lluny de tot, se'n van enllà, entre el cel i el món. Obre els ulls com dos balcons i em diu t'estimo molt. Ets un arbre ple de flors, no tens cap maldat, no et vull fer cap mal, no et vull fer cap mal, no et vull fer cap mal. No et vull veure cap més llàgrima caient, vull que tot se't faci clar, que estiguis bé, no et vull fer cap mal. Molt bé, moltes gràcies. Que curiós, és que és super raro veure'm a la pantalla mentre toco. Alguna petició de cançó que us faci gràcia o us és igual? Ja vaig a per l'última ara, perquè no sé quant rato porto ja aquí, però més de 20 minuts gairebé. Uns poemes creuats, diu en Galdric. No sé com es fa. Podríem fer una connexió, Galdric. No sé com es fa això de la connexió. Ànima de corall. Ànima de corall. És una cançó que no m'agrada molt tocar així amb guitarra i veu perquè com que no hi ha la base del reggae és una mica estranya, però bueno, si la voleu. Va, provo Ànima de corall i ja anirem acabant. Ja en què tal surt. Vida, porta'm aire net, que faci bo, porta'm aire net. Toca'm, cura el cor tacat, que marxi lluny l'enveja del covard. Dóna'm aire nou, que el rancorós sempre importi
Fes-me viure, ànima de corall, olor de mar, somriure clar, desvestida, mirada d'oceà, amor sincer, dona'm la mà. Buscant la primavera que no acaba mai, vivint sempre a remolc dels núvols que es desfan, de blanc, de sal, de mar, de sorra als peus, de cel als ulls, sospiren dins i no t'enfonsis que seguim aquí, miro de fer el millor que puc amb el que em surt de dins, sóc més feliç sempre que et veig venir. Fes-me viure, ànima de corall, desvestida, mirada d'oceà, amor sincer, dona'm la mà. Bondat senzilla, fes-me dia clar, el cor valent, la por ponent. Fes-me lliure, vine sobre el mar, que toqui el sol on sempre feia mal, que toqui el sol on sempre feia mal. Molt bé, doncs moltes gràcies. Què tal, heu estat bé o què? Ha valgut la pena això? Sí? És guai, se m'ha fet molt raro al principi. Aviam, això que diu en Galdric per fer uns poemes creuats, és que no tinc ni idea de com es fa i la gent que està al YouTube no ho podrà veure, tampoc. Aviam. Va, farem aquesta cosa juntament amb en Godai Garcia, aviam si... Sap greu per la gent del YouTube, però aviam si es connecta en Godai i fem uns poemes creuats. Sí? Oi, tal, aquí està. Ei, què tal? Passa? Com va això? Et sento doble. Ja, no sé, això sí que no sé com solucionar-t'ho, tio. Bueno, em poso rever jo i així estem equiparats. Què vols fer? Estàs anant per YouTube i per YouTube això no es deu veure, no? Ja, em sap greu per la gent del YouTube, però, bueno, és el que hi ha. Vols començar tu? Vols fer uns poemes creuats? Gas, tio, gas, clar, tio, vale. clar. La gent del YouTube et senten igualment, perquè els del YouTube us sentiu també? Sentiu en Godai? Ja em digues alguna cosa? I què passa? La penya, el bròquil, la xamfaina, el conill, l'arrebossat... Què estàs fent, tio? Estàs donant voltes per la casa o què? Clar, tio, tinc un dispositiu mòbil. Vale, pues va, tio, fot-li. Què vols que fem? Jo puc fer... Entrellacem-nos un parell i ja està, comença tu. El que tu vulguis, perquè jo tinc aquí coses... O sigui, jo demanaria que llegissis el missatge, tio. Hòstia, ja l'he fet, aquest. Aquest ja l'he fet. He arribat tard, vale. El paisatge i el camió l'has fet o no? El paisatge i el camió no l'he fet. Puc fer aquest. I la claror embogida l'has fet o no? La claror embogida tampoc l'he fet. Mira, doncs tenim aquí un empalme que és el paisatge i el camió, jo faig nostàlgia, llavors tu fas la claror embogida i jo acabo amb l'odi monàrquic en monosíl·labs. Espera't, és que m'ho estàs complicant molt perquè això no ho tinc aquí. Aviam. Bé, en Jordi diu que se'ns sent bé. Molt bé, Jordi.
fer saber a la gent que ara amb en Guillem, si jo surto de casa i crido molt fort, i ell surt de casa i crida molt fort, ens sentiríem. Sí, perquè estàs al carrer de sobre. Vale, Sí. tu m'has dit que fes el paisatge i el camió i la claror embogida, bàsicament? Sí, correcte. Vale, comences tu o què? A veure com ho tinc, això. No, comences tu. Començo jo, el paisatge i el camió. Vale, aquest poema fa uns dies el vaig penjar aquí a l'Instagram i va molar molt perquè tothom va començar a treure conclusions sobre la moralina. I, bueno, és guai, el vaig escriure l'estiu passat, aquest. Ei, se m'has tallat, Galdric? No sé si estàs aquí encara. Bueno, m'hi poso. Hi ha un paisatge increïble al meu davant i tinc l'oceà Atlàntic. Però un camió s'ha aparcat davant meu i no me'l deixa veure. Moure'm per fer-ho seria espatllar aquest moment màgic, descriure la terrassa d'un bar, amb un paisatge increïble al davant. I aquí hi ha un missatge, una paradoxa que recull alguna cosa d'aquest món, de l'existència. Una moralina que no acabo de saber llegir, però que il·lustra a la perfecció alguna cosa. Oh, ha marxat en Galdric. Què ha passat? Quina llàstima, es deu haver quedat sense connexió. Vaja. Bueno, no sé si es tornarà a connectar. Si es torna a connectar, que faci la seva part. Mentre faré un altre poema i aviam si retorna en Godai Garcia. Faré un poema que es diu Aconseguir ser una taula. Si no torna, ho deixaré amb aquest. Hosti, em sap greu, perquè l'hem tingut aquí connectat i just quan li tocava ha desaparegut. Va, doncs aquest poema que es diu Aconseguir ser una taula, on... Sí, no sé si acabar amb aquest o què. A vegades un s'ha d'esforçar per quedar-se quiet i no sentir res. Absolutament quiet i no pensar res, perquè perceps l'amenaça. El que has de fer en aquests moments és convertir-te en una taula, un tros de fusta. Has d'intentar amb totes les forces ser una taula, una cosa neutra i llisa, atemporal. I no deixar per res del món que la més petita escletxa de sentiments s'obri camí i arrasi hectàrees de boscos i granges i pensaments dòcils i confortables. Oi, te sembla que tornem a tenir? Això era Aconseguir ser una taula. Aviam si es pot tornar a connectar Godai Garcia i fa el seu poema. Sí? Ei, què, tio? T'hem perdut, no? Directe. Sí, la tecnologia mòbil, tio, m'ha fallat. Tot teu. Nostàlgia. Hi ha dies que agafaria un patinet només per anar a vorera avall i trobar el desnivell ideal per caure i pelar-me els genolls. Una aterrissada nostàlgica. I correràs perseguint una ombra que cada cop s'estirarà i s'allunyarà més de tu, mentre es ponen tots els sols del món a la teva esquena. I llavors ella t'evitarà com si fossis un escarbat i notaràs la fetor del seu gest egoista mentre rosegues qualsevol os en una claveguera i et sentiràs absolutament sol, rodejat de polígons industrials i alumini, i el temps passarà en silenci arran de terra i la soledat arrelarà i el temps continuarà passant i llavors, de manera quasi imperceptible, la soledat es farà una mica més habitable, una mica més austera com de fusta i et sentiràs lliure, inesperadament lliure, i gairebé sense voler-ho, el cos se t'inflarà suaument, s'inflarà tranquil·lament com un núvol blanc que puja en l'aire, i des d'allà veuràs el món ample com mai, ample com mai. Oda a l'odi monàrquic en monosíl·labs. Déu meu, quant temps més hem de dir que hi ha, que prou? Fart vaig de dur el jou del rei, un rei gras i vell, que fa amb la mà com si fos un mes, no ho és. Jo de sol a sol i ell llarg com és,
cos de rei, esclar, no fos cas. El rei no es mou, el rei tan sols dorm i a poc van sent més i més. Saps què? Jo, en el fons, si el rei cau mort, a mi tant me fa. Per mi, com si es fon en el no-res o cau del tron i... Oi, quin greu! Ara és un nyap de sang, os i pell. No el vull per res. No el vull per res. El que du l'or al cap, no el vull per res. Molt bé. Doncs això són els homes que parlen sols. Ens podeu seguir a l'Instagram, si voleu. I també podeu Ara, aquí, la seguir propaganda, molt. en Godai Garcia. Home, tio, clar. I ara sí que sí, ja ho vaig per acabar. Galdric, moltes gràcies, tio. Ens Ja veiem. res, tio. Va, Ens que veiem vagi al cap molt del bé. carrer. Vinga. A veure. Adéu. Adéu. Doncs moltes gràcies, gent. Faig un últim poema i tanco. De veritat, merci per haver estat aquí escoltant tot això. Espero que us hagi agradat. Acabo amb aquest poema que es titula Les coses que et fan falta. Les coses que et fan falta ets tu, i una mica de força, i si pot ser, bona sort. I et fa falta apartar la por com si fossin 4 mosques, i aixecar-te com si et fessis de dia, i començar a fer el que volies. Merci. Que vagi molt bé tot això del confinament i res, gràcies per haver-me escoltat. Adéu.